¿Os ve de gust cuinar unes fajitas o burritos? Jo prepararé avui per sopa. Mireu, els ingredients són un pimentó roig, pimentó verd, carabassó, ceba, tomàquets, llimona, avocat, pechuga de pollastre, pebre dolç. Estes són una barreja d'espècies que es diuen ras el hanum. Després, gengibre i pebres de diferents colors. Bé, anem a posar l'oli a la paella per a coure el pollastre. El posem a coure. La sal la posarem després, perquè si no salta massa aigua. Després del mateix oli saltejarem les verdures. Anem saltejant les verdures de moment. Ja estan començant a baixar de volum. Però les deixarem, bueno, del meu gust les deixo una mica més perquè per mi encara estan crues. Mentre que s'estan acabant de fer les verdures, podem anar tallant el pollastre a tires. Ara ja està fred, bueno, fred del tot no, però ja està, ja es pot tocar, no cremes gens. Incorporem el carabassó. I així que es faigui una mica. Anem tallant el pollastre. Ja tenim les verdures pochades. Ara incorporem el pollastre. Sempre sal al final. Sal. Ara posarem pebre. Els condiments van al vostre gust. Si no us agrada picant, doncs no en poseu. Pebre dolç, roig. Li dono un color. Una mica de gengibre. Jo no n'hi poso gaire perquè això pica, també. I espècies ras el hanum. Li donarem unes voltes i ja estarà. Que s'incorporen tots els gustos. No convé fer-ho massa perquè com que hi ha pebre roig, si el fiquem molt, amargue. Si està molt cuit, amargue. I ja tenim les verdures en el pollastre. Ja. Ara vaig a fer tallar la ceba molt petiteta per fer el guacamole. És la salsa que acompanya les fajitas o burritos. Es talla molt, molt petitet. Així no es nota tant quan te'l menges. Però que si us agrada més gran, doncs això ja va a gust pel consumidor. El guacamole és una salsa per acompanyar això, però perfectament si li poses uns nachos i és un aperitiu boníssim. A més, saludable. Esperarem la boca. Necessitarem una pulvera, aquí, així, i ja està. Ho aixequem així en una forquilla, no cal triturar, només en la forquilla una mica, i ja està. Aquí al mateix plat, ratllarem una tomaca, que la incorporarem aquí, juntament amb l'aguacat. Després una miqueta d'oli, una miqueta de sal, suc de llimona perquè no s'oxidi, a més li dona un toc molt bo, refrescant, la llimona, perquè l'aguacat és així com greixós, però segons diuen és un greix saludable. Jo ratllo la tomaca i després la colo perquè
sinó l'aigua que té deixa massa, massa aigualit el guacamole. Ja farem colador. Aquí a la pica colem. Tallem una mica de llimona. I li traiem el suc. Cap aquí. Posarem una miqueta més. Si no us agrada tant, doncs, bueno, poseu una miqueta menys. Jo li poso una mica d'oli, no gaire, perquè també ajuda a no oxidar. I ara li posarem la tomaca, una miqueta de sal, hem barrejat l'aguacat, ceba, tomaca, suc de llimona, oli, sal i pebre. I ja tenim el guacamole per acompanyar els burritos. Bé, ja per acabar, només me faltarà posar el relleno als burritos. Me us volia comentar una cosa, que si us sobre d'això pimentó i el relleno este, lo doblegueu cap aquí, després cap a este costat i cap a este. I el punxeu en un palit. I així se us aguantarà bé el plat. Això, que us estava dient, que si us sobre de tot això, està molt bo en truita també, el que és cuina d'aprofitament de tota la vida. I prepararem un altre, perquè sempre hi ha gent que té bastanta gana. Ja heu vist que és molt, molt senzill fer això. I a la vegada també està divertit, veritat? No els ompliu molt, molt, si no, no els hi podreu donar bé la volta. I aquest el posaríem així. L'omplim una miqueta més, perquè es vegi ben mono. I ara només faltaria posar una mica de salsa guacamole. Que la salsa guacamole o la podeu posar al costat o també es pot posar a dintre. En aquest cas, la posaré aquí, per exemple. Una mica, sempre es pot repetir. Bueno, fins aquí el plat d'avui. Espero que us hagi agradat molt i si algú el vol fer, doncs, bueno, ja me direu si us agrada o no.